yo soy el David y soy el novio. El novio de la novia. ¡Yo soy la novia! Yo soy la Andrea y soy la novia. ¿Y qué tal tu toro? Ostres, ens vam conèixer a Oceja, on portem bastants anys, estiuejant. Ens coneixem des de que som molt petits. Érem molt joves, oi, era molt jove. I jo també. Que el David es va enamorar verdaderament de mi. Ah, ja la tens amb la roba d'esquí, super sexy. Aviam. Xaval de 20 i tants anys, cabell llarg, barbites... Jo m'hagués enamorat de mi mateix, vull dir. I aquí estem. I no, surge l'amor. Pues m'agrada molt que sigui tan friki com jo. Soc tu novia. M'agrada com em tracta, m'agrada perquè és una persona intel·ligent. I soc el de mate. És una persona molt divertida, molt divertida. Andrea. M'agrada molt la seva atenció per les coses. Molt atenta als seus, a mi sobretot. David. Així quan discuteixes és pujar i regotir-la, tio. David. Esto luego lo cortas. El David és lo más. L'Andrea és màxima. The force is strong in this one. El 30 de maig lo vas a flipar. With a flip phone, just like you, like I like fingers in your mouth, up on the sun, playing drums with a bleach bone, just like you, like me, like everybody else.